caigut aquí, a dintre del... No. Ui! I fotut un... I picat amb el cap a l'arbre. I picat amb el cap a l'arbre. Joder. Això que t'he vist de tu, l'Ijupit, o tot així. Pues jo em pensava que passava. No, està molt bo. Jo t'he vist, he passat així i tot així i tocat. Joder. Fent mal aquí a la d'allò, Sí. A veure. Ah, mira, aquí, això és aquí. Com que és de nit. Que bé o no? Que per anar bé, a veure, mira't per aquí a l'esquerra totalment. Molt bé. Perfecte. Espera't, que ara aquí.